Doncs comencem aquest cicle de cinema amb La classe d'esgrima. És una pel·lícula que va estar nominada als Globus d'Or, és una gran pel·lícula. La setmana vinent, el divendres 12 de juliol, tindrem El meu veí Totoro. És una pel·lícula infantil, animada. El següent cap de setmana, el 19 de juliol, tenim París puede esperar, que també és apte per tots els públics. El cap de setmana del divendres 26 de juliol tenim Lyon. El 2 d'agost tindrem El nostre últim estiu a Escòcia. I per tancar, el 9 d'agost farem Sully, que és l'única pel·lícula que és per majors de 7 anys. Totes les altres són aptes per tots els públics. Com a novetat, com veieu, és que també ampliem el cinema d'estiu als 2 caps de setmana d'agost. Va haver-hi una demanda, l'any passat vam provar i es va fer el primer cap de setmana d'agost i aquest any doncs, hem decidit fer 2 caps de setmana i si té èxit doncs, continuarem fent-ho. Les pel·lícules són escollides per participació ciutadana. Tenim un consell de cinema a Valldobrés format per entitats i per persones expertes en cinema que són qui escullen les pel·lícules que farem, no? Que farem al Cinema a la Fresca. Fa més de 20 anys que es fa aquest Cinema a la Fresca a Valldobrés, que té molt d'èxit. Animo a tots els veïns de Valldobrés a que vinguin a veure el Cinema a la Fresca. Fa una molt bona temperatura, ve molt de gust sortir de casa a aquestes hores de la nit i poder gaudir d'aquest cinema que a tots ens agrada i que fa poble, aquí a la plaça del Casalet.